Salutacions des de Mallorca a tots els participants en el simpòsi dels focs de la Mediterrània. Avui vos parlarem de la cançueta de la Lele. Jo soc de Capdepera, un poble del llevant de Mallorca, que precisament és l'únic poble de tot Mallorca que fèiem la Lele. Quan jo era petita, el dissabte de Nadal, tots els lots del poble sortien de casa seva amb un manat de faer de ball al braç per fer-se la Lele. Les faes són la flor de la carritxera. Un parell de mesos abans de Nadal, els nostres pares se n'anaven a la muntanya a cercar molt les faes i les duem en el fons de la vila. Les posàvem a damunt la boada, que és un espai que hi havia damunt les fonts de llella, on sempre hi feia calentoreta. Així, les faes s'atorraven ben torradetes i estaven a punt per ser cremades el dia de la Lele. Se feien petits fogrons en el poble, al mig del carrer. I els fogrons servien per encendre les faes i també servien per quan els manats s'acabaven, que ja te cremaven les mans, poi floraven les restes del manat a damunt del fogró. Quan teníem el manat encès, partien corrensos per tot el poble cantant la Lele, perquè la Lele no té música, però té cançoneta. I la cançoneta de la Lele diu així: Alei, alei, penjant amb un cabell, a nit a nit un gall farcit, demà demà el mos han de menjar, passat demà el mos han d'acabar. I així, cantant, cantant, mos anàvem corrensos i botant els foguerons. Era una festa molt guapa i que mos agradava molt a tots i era molt divertida. Ara fa 50 o 60 anys la festa se va deixar de celebrar. I nosaltres, ara en fa un quants, que l'hem tornat a recuperar i estem molt satisfets perquè ha tingut una gran acollida. Per part dels al·lots, una gran acollida perquè les agrada molt. I per majors, mos agrada perquè recordem el temps que nosaltres el feren quan eren petitons. És una de les poques festes infantils que hi ha on s'ajunta el foc i la festa.